Bon dia. Des de l'MDN TV us informem sobre un reportatge de la sortida de desconnexió que han fet els alumnes de P3 fins a quart d'ESO. Els nens i nenes d'educació infantil dimecres van anar a les Cases Blanques i la resta de cursos dijous van anar al Parc de Can Mates de Sant Cugat i els més grans a Collserola. Bon dia, Ibai, què tal? Com estàs? Molt bé. Avui parlarem sobre l'excursió que vau fer ahir. Llavors et volia preguntar com va anar. Molt bé. Què vau fer durant aquesta excursió? Fer el EMDN i pujar els tobogans. Que divertit. I quina va ser l'activitat que més et va agradar? Pujar els tobogans dels grans. I com eren aquests tobogans? Uns que feien com escales de cargols. Que divertit. Hola, Vera, com estàs? Bé. Sí? Què més ens pots explicar de l'excursió? Què heu fet? Vam anar a un parc que tenia tirolines i hi havia un altre parc que tenia una pista de futbol i una de bàsquet. Oh, sembla molt interessant. I com eren aquestes tirolines? Eren molt llargues? Sí. I tu vas passar molt bé, no? Sí. Amb la teva classe? Sí, era superxulo. Molt bé, molt bé. Hola, Laia, després de tot el que ens han dit els teus companys, com veu arribar a casa? Veu arribar cansats? Sí, perquè no vam parar tot el dia. Veu fer moltes activitats, no? Sí, ens ho vam passar molt bé. Al dinar ens vam sentar enrotllant i vam parlar molt rato. Veu fer alguna sortida especial, així més didàctica? Bueno, vam ballar zumba. I com va anar el ball? Molt bé. Qui us va ensenyar a ballar zumba? L'Alba. Va ser un total dia de desconnexió.